Preocupació a la costa daurada per la guerra entre Rússia i Ucraïna. Són dos territoris amb enllaços amb la costa tarragonina, sobretot des del punt de vista turístic. El desig que el conflicte no vagi més enllà s'hi suma l'esperança que aviat la població d'aquests dos països pugui tornar a visitar casa nostra. Pensem que Salou és una destinació turística que és líder en el mercat rus i que també té un posicionament molt important en el mercat ucraïnès. Per tant, Salou, que és una població, és un municipi d'acollida, que tothom aquí se sent molt bé, i perquè els acollim molt bé, desitjant que s'acabi aquest conflicte i que puguin venir aquí a passar els seus dies de vacances i a ser veritablement molt feliços, els uns i els altres. Tot i que des de l'esclat de la pandèmia la porta del turisme rus no s'havia reobert, estem parlant d'un mercat molt important per la Costa Daurada. Segueix el visitant francès i britànic en ordre d'importància i a l'estat escull principalment venir a Tarragona. És cert que tant el mercat rus com el mercat ucraïnès, sobretot el rus, és molt important per nosaltres, però no podem oblidar que som el primer destí dels russos a Espanya, pel davant de tots els altres destins espanyols, i que per nosaltres és el tercer mercat internacional. Malgrat això, a priori el conflicte bèl·lic no modifica les previsions turístiques d'aquest estiu, que es preveu bo. Respecte al que és el mercat rus i el mercat ucraïnès, no creiem que això sigui massa important, perquè, com deia, aquest any no s'hi comptava gaire amb el mercat rus. Tot i que la situació sanitària ha estat fins ara la trava principal a l'arribada d'aquests turistes des de Salou, per exemple, recentment s'havia fixat la mirada en Ucraïna. No fa gaire, el passat novembre, l'Ajuntament va obrir relacions internacionals amb aquest país amb l'objectiu d'explorar el seu mercat turístic. Caldrà veure si aquests passos endavant han servit d'alguna cosa i no es veuen estroncats pel conflicte bèl·lic i més aviat que tard es poden restablir les relacions.